Estem fent el procés participatiu del Mercat de Sant Antoni. Avui estem fent un taller participatiu amb la gent gran que usa el Mercat de Sant Antoni, que viu al voltant del Mercat de Sant Antoni, que utilitza el Mercat de Sant Antoni. Per recollir la seva percepció del mercat, però per recollir, sobretot, les seves propostes del que es farà al mercat, tant dins com fora del mercat, als espais públics i a l'espai comunitari que hi haurà a la planta baixa del mercat. Ara hem de pensar quines necessitats podria cobrir aquest espai veïnal segons la nostra perspectiva. Tot el procés participatiu s'ha proposat de manera sectorial per arribar a tot el conjunt de la població i és sectorial per això. Avui estem amb la gent gran, però també anirem amb la gent jove, amb els comerciants, amb les entitats, amb el veïnat organitzat, amb la infància, amb la gent de fora. Bé, volem una fotografia molt propera de tota la gent, de la quotidianitat de tota la gent del barri de Sant Antoni.